Bon dia a tothom. Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Compte, eh? Comencem amb el torn de Barça Estudios, Àngels, sisplau. Bon dia, Xavi. Àngels Prieto, de Barça One. Bon dia. Eh, et volia preguntar pel partit de demà contra el Rayo, que us ha de servir com a primera oportunitat per deixar sentenciada aquesta segona plaça. Gràcies. Sí, demà tenim l'oportunitat de sentenciar aquesta segona plaça, que era l'objectiu de mínims de, de com s'ha posat la temporada, i bé, eh, ho tenim tot de cara, no? Depenem de nosaltres, anem a quatre punts de, del tercer classificat, i, i bé, és una oportunitat gran per certificar, eh, sobretot l'any que ve, jugar, jugar un títol més, que és la Supercopa, no? A partir d'aquí, doncs, depèn de nosaltres, juguem a casa, davant de la nostra afició, que estic segur que ens ajudarà, que ens animarà i que estarà amb nosaltres. Per tant, partit molt important. Volem sentenciar-ho ja. Queden dos partits, dues oportunitats, però ho hem de fer a la, a la primera. Francesc La Torre. Hola, Xavi. Hola, bon dia. Bon dia, Francesc La Torre, TV3, en directe al canal Esport 3. Permetem que et pregunti per una mica per tot el que ha, ha passat les últimes 48 hores. No hi ha res oficial, però sí moltes informacions que circulen, fins i tot que tu hauries demanat de parlar amb el president, que el president no t'ha volgut rebre, Ah, posa'ns una mica de, de llum a la foscor, si vols. Doncs, eh, aviam, no us puc aportar res més que el club em transmet eh, tranquil·litat, que seguim amb la mateixa il·lusió, la mateixa ambició, amb les mateixes ganes d'afrontar el que queda d'aquesta temporada i la vinent, eh, treballant de valent, que tenim un un projecte i que és tot això, em transmeten aquesta tranquil·litat i, aquestes, i aquesta il·lusió, res més. Eh, no puc dir res més, entenc l'entorn, el, el, el rebombori i tot el soroll, però no, no canvia res. Marta. Hola, Xavi, Marta Ramon, Hola. en directe a, a RAC1. Veient el soroll que hi ha hagut a, a aquests darrers dies, un soroll que no és nou, que ja hem viscut al llarg de la temporada, mm. eh, et fa la sensació que això pot sortir del president o que hi ha persones properes al, al president Joan Laporta que d'alguna manera estan pressionant perquè el, el president et destitueixi, d'on surt aquest eh, soroll des del teu punt de vista? No ho sé, i no m'interessa, la veritat, és a dir, m'arriben informacions, però és que no m'interessen. A mi el que m'interessa és tenir la confiança del president, que està intacta en aquests moments, i la de DECO, eh, i, i el vicepresident esportiu, evidentment, no? I en aquest sentit em transmeten tranquil·litat, calma i confiança, per tant, no canvia res, entenc els mitjans que eh, que heu d'escriure coses i publicar-les, però a mi el que em transmeten és això, per mi no ha canviat absolutament res. Ramon. Què tal, Xavi? Ramon Salmorri, en directe a Catalunya Ràdio. És evident que aquest tipus de situacions sempre debiliten la figura de, de l'entrenador, sigui com sigui. No sé si tu consideres que a la porta s'hauria d'haver segut a parlar amb tu i quina interpretació fas de que no ho hagi fet. No, ja en sabrem, en sabrem. És a dir, entenc que, que pregunteu coses, estem en permanent contacte, i si hem de parlar alguna cosa ja ho parlarem, però en principi està tot que, com fa tres setmanes que ens vam seure aquí per anunciar la meva continuació, les meves ganes, la meva il·lusió. Hi ha un projecte, hi ha una base a la plantilla extraordinària per fer coses que aquest any eh, hem intentat, no han sortit, però hem competit. L'any passat es va guanyar, ja ho vam explicar bé, per tant, no canvia absolutament res. Si hi ha algun canvi, doncs, eh ja us ho direm, però en principi entenc eh, les preguntes i entenc la, la inquietud, però estic tranquil i estic amb ganes d'afrontar de, de el partit de demà del, del Rayo, res més, enfocat en, en guanyar els tres punts de demà. Hola, Xavi, bon dia. Soc Hola, bon dia. De, la cadena SER. El, el ruido empieza, les informacions que hemos ido contando... Los medios, por eh, la rueda de prensa previa al anterior partido, al, al de la Almería aquí, hablabas ahora de cuando hace tres semanas os sentasteis con el presidente, que nos decíais que hay motivos para seguir creyendo en el proyecto, más allá de la, los resultados de la temporada, el más catastrofista incluso que pueda eh, acordarse de la distancia con el Madrid, los cuatro goles encajados en, en Copa, en Liga, en Supercopa, en Champions, Copa, etc. Eh, que hay motivos de más peso que esos resultados para creer en el proyecto. ¿Entenderías que esa confianza que os transmitisteis aquel día pudiese cambiar o pudiese revocarse por una rueda de prensa? Es que no, no hemos hablado absolutamente nada. Es decir, no te puedo aportar más información que la que me transmite el club de tranquilidad, de confianza, eh, de proyecto, de ilusión eh, y de ganas de jugar mañana, de competir y de certificar la segunda plaza. Es que no. Estas son historias que no, a mí no me han contado nadie. Germán. Hola, buen día. Germán bon de Radio Nacional. Tú te ves con fuerzas para continuar. ¿Ha cambiado algo eh, en estas últimas 24 horas, es decir, desde la rueda de prensa previa al partido de Almería, que te haya hecho recapacitar y que ahora eh, tengas otra opinión que quizá la quieras dar a conocer cuando ya se haya certificado eh, esa segunda plaza por la que aspiráis. No, no, Gracias. no, para nada, para nada. Tengo cero dudas de que, de que la cosa puede ir bien. Conmigo de entrenador tengo una base en la plantilla extraordinaria, sobre todo gente de casa, gente de la, de la masía que. Que este año se han consolidado y entendemos, o entiendo yo personalmente, que el año que viene podemos competir de, de mejor manera que esta. Por eso sigo con ganas, con ilusión. Tengo el honor de estar donde quiero, que es el club de mi vida, que es el Barça. Por lo tanto, tengo una ambición y una ilusión que están intactas. Y con estas noticias, pues todavía más de demostrar que, que la cosa puede ir bien. Víctor. Buenas tardes, Xavi, Víctor Navarro, Buenas tardes. cadena Cope. ¿Usted cree que merece todo esto? Gracias. Pues no, lo sé, es que me centro en el, me centro en el trabajo, de verdad. Hoy es, hemos estado analizando el rayo vallecano, imagínate. O sea, las horas que llevamos de día, rayo, vídeo del rayo, eh, qué nos pueden hacer, fortalezas, debilidades. Eh, estoy pendiente del partido de mañana, que para mí es, es muy importante, por lo tanto, no me centro en si me lo merezco o no lo merezco. Bueno, esto es el Barça y, y estas cosas suelen pasar. Hola, mister, buenas tardes. Buenas tardes. Alejandro Seguro en directo para Radio Marca. Eh, claro, la plantilla tampoco es ajena a todo esto. La plantilla leve, escucha, los jugadores lo hacen. Eh, ¿Qué has hablado con, con ellos sobre todo este tema? Si es que has hablado con ellos antes del entreno y si algún directivo ha bajado también a, a dar alguna explicación de, de todo lo que está pasando. Gracias. Mira, los futbolistas eh, lo que intento siempre eh, transmitirles con total naturalidad. Les he dicho exactamente lo que os estoy diciendo aquí exactamente las mismas palabras porque así es no tengo que engañar a nadie no tengo que engañar tampoco aquí públicamente al barcelonista al culé esto sigue igual la ilusión y la ambición está intacta por lo tanto le he dicho lo mismo a los futbolistas así que sentiros afortunados Javier gascón eh, Javier gascón de, de mundo deportivo. Eh, eh, a pesar de que has hablado ya con los futbolistas, pero ¿has notado alguna inquietud en, en los futbolistas en, en estos dos o tres días con esta sucesión de, de, de noticias sobre tu futuro? No, simplemente les he transmitido, evidentemente, hay mucho ruido fuera, pero es normal, es el Barça y estas cosas pues, pues pasan. Eh, a partir de ahí el futbolista está bien, está implicado, está comprometido y está con ganas de de ganar mañana. Estamos nosotros enfocados al a lo que es el Rayo Vallecano mañana. Carlos Ruiz Pérez. Xavi, Carlos Ruiz Pérez de, del del Día de la Vanguardia. Eh, fa 30 30 meses que estás al càrrec. et van presentar un día amb portes obertes al Camp Nou. De más es un partido especial para tu, eh, t'agradaria fer alguna cosa especial. No, guanyar. Crec que demà és especial perquè ens dona la segona e posició i, sense més, intentar jugar bé, intentar que, que els culers que vinguin al Camp Nou eh, disfrutin, s'ho passin bé, i els que estiguin a casa, també. Intentar mostrar la nostra millor versió i imatge. Res més, no, no, no varia res. I en aquest sentit, que l'afició estigui amb nosaltres, que sempre ho ha estat, amb l'equip, amb mi personalment, doncs tinc missatges d'agraïment. Jordi Gil. Hola, Xavi, bon dia. Jordi Gil, bon dia. de l'Esport. Uh, S'ha comentat molt que igual el, el presi s'hauria enfadat pel que vas dir de que aquest Barça no és el Barça de fa 25 anys, que no es pot fitxar tot el que voldries. No sé si t'estranya que es comenti tant això, si és una cosa que esteu dient des del club des de fa molt temps, no? Però això qui ho ha dit? No, és el que ha sortit, tots els mitjans. Que... Però t'estranya aquesta... que, que, que es qüestioni precisament que... És que estic una... contestant coses que escriuen mitjans, és a dir, si ho ha dit el president, doncs... Tu creus que no ho ha dit el president? A mi no m'ha a mi no m'ha... No m'ha transmès això. M'ha transmès tranquil·litat, a pensar en el raio de mà, que és importantíssim per aconseguir la segona plaça. Això és el que m'ha transmès. Xema. Sí, Aquí. Hola, Xavi, Gemma Mallorca de BTV. Entenc que tampoc deu ser fàcil per tu doncs, estar amb aquest rebombori constant. Llavors jo et volia preguntar com estàs, principalment i, i, com, com de difícil deu ser també afrontar un partit i aquest tram final de la temporada. Gràcies. Jo estic molt bé, estic content, estic feliç, estic allà on estic, em llevo content de venir i ser entrenador del Barça, quan vinc amb el cotxe estic encantat, estic feliç, perquè vinc al millor club del món o així ho sento, i a deixar-me la pell com sempre, és a dir, això no, no em varia, és a dir, les, les crítiques en tot cas potser em fan millorar em fan millorar. Així m'ha anat eh, la carrera, he rebut moltes crítiques, perquè estic en, en un dels millors clubs del món, per mi el millor. Per tant, no varia res, amb ganes de demostrar que, que podem continuar sent competitius, ho hem demostrat, és un projecte que ja ha guanyat, aquest any, per desgràcia, no ens ha arribat, eh, penso que per detalls, per competir i per guanyar títols, però que estic convençut que les coses poden anar bé. Gràcies, bona tarda. Gràcies.